La crisi sanitària que estem vivint ens ha abocat com a societat a una realitat desconeguda i haver d'afrontar nous reptes. No hi ha dubte que ens trobem immersos en una situació molt difícil i incerta. I tot i així, presenciem diàriament expressions admirables de solidaritat a les nostres ciutats i barris. La ciutadania s'està volcant en la cura dels veïns i veïnes, de les persones més vulnerables, de la gent gran, de la més petita. És un fet que aquest esclat de solidaritat ens ajuda a mantenir l'esperit positiu. Com a ciutadanes i ciutadans globals que som, en un món interconnectat i interdependent, allò que passa a cada racó del món té un impacte molt concret a casa nostra. I allò que fem nosaltres també té un impacte en altres indrets. Prendre consciència d'aquesta realitat i actuar en conseqüència és cada cop més urgent. Ho hem experimentat clarament durant els darrers mesos i és una de les lliçons que hem après d'aquesta pandèmia. Per això, els nostres veïns i veïnes no són només aquells amb qui compartim escala o carrer. També són ells i elles. Moi aussi, ton voisin. Moi aussi, je suis ta voisine. Ana Kamel Jortik. Moi aussi, je suis ta voisine. Yo también soy tu vecino. Moi aussi, je suis votre voisine. Yo también soy tu vecino. Moi aussi, je suis ta voisine. Ana Kamel Jortik. Yo también soy tu vecino. Yo también soy tu vecino. Moi aussi, je suis ton voisin. La Diputació de Barcelona destina el 0,7% dels ingressos ordinaris a projectes de cooperació al desenvolupament, amb l'objectiu de donar suport a l'autonomia local i als governs locals de països socis. Des de fa més d'una dècada, dona suport a la cooperació dels governs locals de la província, manté vincles de cooperació amb governs locals de l'Amèrica Llatina, la Mediterrània i l'Àfrica, i treballa per construir, des de l'àmbit local, una ciutadania conscient de la responsabilitat que suposa pertany a una mateixa comunitat de veïns. Davant la pandèmia, més cooperació que mai amb els nostres veïns i veïnes del món.